Bona tarda, soc Víctor Torres, de quart C. Avui us vinc a presentar un llibre que m'he llegit aquest segon trimestre, anomenat De mica en pica, s'omple la pica, de Jaume Fuster. Comentarem aquest llibre a un lloc més obert, on corri l'aire, ja que estem a una pandèmia mundial i així no contagiant-nos. Gràcies. Seguiu-me, sisplau. Ara que ja estem en un ambient més lleuger, més espaiós, amb més aire, ja podem començar-hi. Doncs per què m'ha agradat aquest llibre? No és que m'hagi agradat molt, ni m'ha agradat poc, m'ha agradat bastant. Però no molt ni poc, m'ha agradat bastant, mig. Per què? Perquè és un llibre difícil, és un llibre que no tothom pot llegir. Llavors, m'ha tret, però no tant com altres llibres que he llegit, que no he llegit molts, però he llegit alguns. Llavors, jo el recomano, clarament, però us llegiré un fragment que m'ha cridat molt l'atenció perquè m'ha fet molta gràcia, que diu així. Però ara ho veig clar, sóc un brètol, m'han ben ensarronat. Per què l'he escollit? Em direu, em preguntareu, Víctor, why? I jo us diré, brètol, ensarronat. Són paraules que a mi em fan gràcia. I per això l'he escollit, perquè és un fragment que a mi em fa bastanta gràcia. I ja està, seguiu-me a una altra habitació i acabarem allà el vídeo. Hem tornat. I ara vaig a fer una mica l'argument d'aquest llibre i tracta d'un senyor que es diu Enric Vidal i que al llarg de la història es va trobant diferents morts, cadàvers, i el que m'he fixat jo molt és que sempre hi ha un xec per mig, un xec amb diners, que aquell xec és molt important però també molt perillós, i ja està, no us puc dir res més perquè si no trenco la història. La meva valoració d'aquest llibre ha estat bona, com he dit abans, m'ha agradat, no m'ha agradat ni poc ni molt, m'ha agradat bastant, d'acord? I jo el recomano per gent que sàpiga llegir, que llegeixi molt i que es concentri llegint, perquè si hi ha gent que no es concentra no pot llegir aquest llibre perquè és un llibre difícil si no estàs concentrat. Si sí estàs concentrat, doncs sí. I doncs li dono un 7 de 10, ja que m'ha agradat. No és un llibre, no és desagradable a la lectura. És difícil la lectura, però no és desagradable. Així que aplaudiment per aquest llibre. Fins aquí ha arribat el vídeo. Ja està, aproveu-me i bona vida. Adeu.